Ale Joan, sisplau. Primer haig d'agafar la capsa, no? Sí, agafa la capsa, l'ensenyes, la poses a terra. Espacio patrocinado, po. Como podéis ver... Has de marcar l'alçada de la capsa amb la mà, per aquí. Que has fet amb l'esquerra o amb el dret, tu? Amb el que vulguis. I ara poses el peu i ara passa per sobre. Ha aixafat la capsa amb el darrere. Ernest, sisplau. Ai, estic nerviosa per quan em toqui. És... Agafa la capsa. Ha practicat, eh? Sí. La posem a terra, molt bé. Arriba aquí. Marquem, molt important. Està aquí, eh? Posem el peu. Entenem? Molt malament. I Juliana. Però tu no ho volies fer, jo. Juliana. Jo ho he anat fent a casa, ho haig de reconèixer. Molt bé. Marquem, és molt important marcar. Pensava que ho havia fet bé, jo, eh? Anem al peu. Espera, estic nerviosa, que em poso bé el... Molt malament, Juliana. Aquest és el nou challenge de moltes, l'Invisible Box, i res, anar practicant. Quan ho sapigueu fer bé, ho pengeu a Instagram, amb el hashtag. És dels pitjors, eh? És dels pitjors challenge que hi ha. Busqueu, n'hi ha de molt guapos.